Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Mentre l'Ivan continua netejant les carxofes, nosaltres anem a xerrar una estona, no? Parlem d'olis, com sempre, i en aquesta ocasió parlarem dels millors olis d'oliva verge extra del món. Sí, hi ha una organització que és no governamental, sense ànim de lucre, que està formada bàsicament per professionals, tant tastadors del món de l'oli d'oliva, en base a Alemanya, que es diu precisament això, els millors olis d'oliva del món. En les sigles angleses, World Best Olive Oils. Aleshores, aquesta organització el que fa és establir un rànquing, diguéssim, dels millors productors d'oli d'oliva i dels millors molins d'oli d'oliva a nivell mundial. I per establir aquesta classificació, el que fa és agafa concretament els 19 millors i més rellevants concursos d'oli d'oliva de categoria verge extra del món a nivell mundial i els categoritza. És a dir, el que fa és establir un rànquing. De tal manera que d'aquests 19 concursos més importants, per exemple, en Europa en hi ha 12, dels quals 6 són Itàlia, en hi ha 2 a Alemanya, en hi ha 2 a Espanya, una a Portugal i una a Suïssa. I la resta es reparteixen entre el continent americà, és a dir, el Canadà en hi ha un, els Estats Units en hi ha 2, Argentina en hi ha un, a l'Orient Mitjà i Israel se'n celebra un altre, i finalment a la zona d'Àsia en tenim una a Xina i una al Japó. I aleshores el rànquing que estableixen de classificació és agafen com a base, diguéssim, el concurs més rellevant d'aquests 19, que és concretament un concurs que es diu el Premi Mario Solinas. Que és espanyol. Que és espanyol, té base a Madrid i l'organitza el Consell Oleícola Internacional. I per què s'agafa de base aquest concurs? Perquè precisament és el que és més rigorós des del punt de vista de les bases del concurs, des del punt de vista dels professionals tastadors que composen els membres de jurat. I aleshores, en base a aquests 19 concursos internacionals s'estableix aquest rànquing de millors olis i de millors molins. I si ens fixem concretament en la classificació, perquè això s'estableix cada any, concretament del període 2012-2013, tenim que, per exemple, en el cas dels millors olis d'oliva del món, el rànquing dels 10 primers són olis d'oliva espanyols. D'ells, 9 de la comunitat autonòmica andalusa, i una altra de Castella-La Manxa. I en quant als molins, també tenim el mateix. En els primers rànquings, concretament els 5 primers, són molins d'oli espanyols. Tot i això, cal dir que hi ha molt bons olis d'oliva, hi ha molt bons molins d'oli d'oliva. Perquè passa amb els que no poden participar en aquests 19 certàmens. Clar, que per qüestions econòmiques també tenen molt bons olis, però no poden fer aquest tour de diferents concursos, clar, donant voltes per tot el món. Aleshores, el que estan intentant fer els organitzadors és una mica, en futures edicions, és com poden incorporar aquests productors més petits que no tenen tantes possibilitats perquè puguin formar part, clar, dins d'aquest rànquing. Dit això, també és cert que bé, d'alguna manera s'han de fer els rànquings, no? I es basen bàsicament en aquests 19 concursos d'ordre mundial. En el cas concret, per exemple, de la cooperativa de Bellaguarda, que és una cooperativa petita, que no té les possibilitats econòmiques de fer aquest circuit mundial d'oli de concursos, sí que cerca, per exemple, en el Mario Solinas sí que es van presentar en el seu moment, i per exemple en el 2011 van tenir una menció com a finalista. I evidentment Bellaguarda, com altres cooperatives d'aquest ordre, fan molt bon oli i no estan dins del circuit d'aquest premi dels millors d'olis oliva verge extra del món. Recordem, com sempre, exactament, a l'hora d'explicar això. Estem, sí. Ja veieu aquí en sobreimprès, a la part inferior de la pantalla, els nostres telespectadors, on estem habitualment, i dic en el cas de Sant Cugat, sempre en el Mercat de Pagès, de la plaça Sant Pere, el segon i el darrer dissabte de cada mes, des de les 9 fins a les 2 del migdia. Doncs ja ho saben a casa, i un fort aplaudiment pel David. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.